Hueca, hueca. Últims assajos i instruccions al Centre de Catequesi de Cardedeu, una hora abans de començar el tradicional concert de Nadal. Enguany, l'agrupació coral cardedeuenca celebra el seu centenari i ha convidat a Cardedeu i a la coral Briançó de Sant Celoni. Abans de l'estrena, nervis i molta il·lusió. És una commemoració de la coral cardedeuenca de fa això, els 100 anys i tot plegat, i fa molta il·lusió, la veritat. És la primera vegada que cantem amb ells. Ens han convidat aquest any perquè, suposo, perquè celebren els 100 anys i volien compartir-ho amb altres cors i, bueno, han estat molt amables de convidar-nos. És la culminació de tot un any de feina, tot un any d'assajos, de treball, i bé, és aquest, i el concert d'estiu és el nostre moment. I a més de celebrar els seus 100 anys de vida, s'hi ha afegit un altre aniversari. Al concert de Sant Esteve d'ara fa 40 anys, el 1974, s'hi van sentir per primer cop veus femenines. L'agrupació coral cardedeuenca es va convertir així en mixta. La coral anfitriona ha arrencat la cantata amb 7 nadales populars de Manuel Oltra i la primera ha nascut el Déu Infant. La coral Briançó entonava les Nadales des de l'altre extrem de l'església de Santa Maria. L'any passat també van cantar amb la coral cardedeuenca. La Salonina té més de 30 anys d'existència, fins a 27 membres, i comparteix director amb la de Cardedeu. El to més modern l'ha posat Cardedeu, la coral més jove, que té per objectiu fer un tipus de cant menys tradicional, com amb la cançó I Say a Little Pray for You. Els actes de commemoració del centenari de l'agrupació coral cardedeuenca continuaran el 2015.